Doncs bones a tots, això és el vlog número 2. Com esteu veient el títol, es tracta doncs, de la meva bici. Avui us vinc a ensenyar doncs, la bici que porto jo tant per competir, entrenar, per fer els meus entrenos per fora i tal. Doncs avui us vinc a ensenyar una mica doncs, els components que porta, el per què, doncs, algunes coses i una mica doncs, us vinc a ensenyar la meva bici i a veure si algú es pot orientar i tal, doncs donar la meva opinió sobre la Megamo Pulse Elite, que és aquesta que tinc aquí. I si el vídeo és molt apujat amb el botó de like, ensenyaré doncs, la meva furgo que tinc allà, que la tinc camperitzada i tot full equip, també us l'ensenyaré per dins i com ho tinc tot muntat i organitzat. No m'enrotllo més, comencem amb la bici i anem allà, va. Començarem pel quadre, és un Pulse Elite, vale? Megamo té, em sembla que dos games, té el Pulse Elite i el Race. El Pulse Elite és més rodador, és més, doncs, com per dir-ho d'alguna manera, sprinter, i el Race és més doncs, escalador, és una foto, és per aquest que teniu per aquí. La veritat és que per l'estil que tinc jo d'anar amb bici, que a mi m'agrada bastant més pujar, la veritat és que m'hauria d'haver comprat el Race, i no sé, finalment em van ensenyar aquesta, em vaig enamorar molt doncs, de Full Black, que és tota negra, i vaig dir, va, doncs agafo aquesta i ja està. De fet, no m'ho vaig pensar gaire, vaig anar molt amb el calentón a comprar-me-la, i si us soc sincer, vaig pecar una mica perquè poder, si no m'hagués precipitat, ara n'hauria comprat una altra i no aquesta, i ja us diré per què. Com ja us dic, comencem amb el quadre, d'acord? Aquí posa doncs, el Pulse Elite, alguns detallets de Megamo, que la veritat és que estan molt xulos, Carbon Road Race Series, el meu nom per aquí, d'acord? Això és la tija del sillín, que també és de carbono, i el sillín va collat així, ara us ho ensenyo, que a vegades això hi ha gent que s'ho pregunta, doncs va collat per aquí amb una cunya, d'acord, i va tapat doncs, amb aquesta tapeta de plàstic. Vale? Que a vegades és curiós, doncs, a vegades les bicis, com es colla doncs, el sillín i tot per baixar. Més detalls, aquí també doncs, posa Pulse Elite, aquí alguns detallets més, vale? I el Megamo, que la veritat és que està molt xulo, aquest pintura adhesiu, vale? Deu ser pintura, i aquí la tapeta em sembla que és per si posa Shimano, doncs aquí va el xip o la central, o em sembla que alguna cosa d'aquestes. Vale, una altra cosa bastant curiosa és el sillín, d'acord? Aquesta bici venia amb un sella Itàlia, però després d'una caiguda a Olot vaig haver de canviar el sillín i vaig posar aquest Specialized. Alguns m'ho heu preguntat, quina marca portava. És un Specialized Power i la veritat és que estic molt content en quant a comoditat, però hi ha una cosa que no m'agrada i és això d'aquí, vale? El sillín es mou una mica, no es notarà, vale? Però es mou una mica i això no m'agrada gaire. Ara m'ho miraré, si cas, aviam si ho puc collar una mica més fort i aviam. Però és un Specialized, el Power, la veritat és que és bastant similar de forma que el que portava el sella Itàlia i em va molt bé, la veritat. Bé, que per què el vaig canviar? Em sembla que ja ho he dit, vaig caure doncs, a Olot en una carrera. Portàvem doncs, uns 7 quilòmetres de carrera i anàvem en pla, amb molta velocitat, molts nervis, doncs, perquè hi havia la primera meta volant. Era just després de neutralitzar, doncs ja venia la primera meta d'esprint, em sembla, si no m'equivoco, i hi havia molts nervis, molta velocitat, a sobre es començava amb baixada a Olot, i hi va haver un afilador, suposo, i jo m'hi vaig veure involucrat, va tocar la bici per davant, d'acord? Jo vaig sortir per davant, i evidentment va picar les dues manetes i va picar el sillín. Què passa? Se'n van doblar doncs, els rails, un dels dos rails, no es notava gaire, però el sillín estava tombat cap a una banda. I, evidentment, doncs, al cap d'uns dies, jo no me'n vaig adonar després de la caiguda, al cap d'uns dies doncs, m'ho va dir, és que està ple de mosquits això, m'ho va dir un amb el que entrenava i em va dir, hòstia, que portes el sillín doblat. I vaig dir, no pot ser, tio. I sí, me'l vaig mirar, estava doblat i el vam canviar. Anem amb el manillar, d'acord? Això també m'ho pregunteu diversos. El manillar és de Megamo, no em pregunteu pel manillar, sinó per les manetes. Com podeu veure, les tinc molt cap endins. Des de davant podeu veure millor. Les tinc molt cap endins. I us preguntareu el per què. Doncs bé, també ve d'Olot, vale? Com ja he dit, la bici va picar doncs, de davant, jo vaig sortir per davant, la bici també, la bici va picar del revés. Què passa? Doncs en aquella carrera les manetes es van quedar cap endins. Però és que es van quedar molt més endins, d'acord? I jo vaig haver d'acabar la carrera amb les manetes, no la vaig acabar, vaig jurar 3 voltes més i em van fer fora, però em vaig sentir molt còmode. Vaig dir, hòstia, amb les manetes endins es va com superaero, i em vaig sentir molt còmode i vaig dir, hòstia, les podria deixar una mica cap endins. I l'ho dit, si us hi fixeu, d'acord, amb carrera no es pot anar així, això és il·legal, d'acord, et fan fora, però sí que es pot anar apujat aquí, d'acord, amb el braç apujat aquí,
i amb la mà aquí, d'acord? Així. I amb els dos braços així, la veritat és que vaig molt còmode i per això les porto tan endins. Això és una pregunta que també me la fan bastant pel TikTok i, bueno, i en general doncs, la gent també em pregunta, hòstia, per què les portes tan endins? Doncs és per això, perquè em sento molt còmode. Després l'adhesiu, doncs, evidentment del Garmin, és un Garmin 830 i l'adhesiu és de Linares Design, vale? Airbus Bikes és doncs, l'equip amb el que corro, Team doncs, és una conya que tenim amb uns col·legues i Sergi Mas és el meu nom i la bandera de Catalunya. I, evidentment, un detall, doncs sempre porteu el Garmin ben lligat, d'acord? Jo abans el portava lligat al suport per aquí baix i després la goma no quedava per aquí dalt, quedava molt més net, però clar, què passa? Si caus i trenques el suport, perds el suport i el Garmin a la merda. D'acord? Així que em van aconsellar que lligués el Garmin al manillar i així si queia, doncs el Garmin es despenjava, d'acord? I ja no passava d'aquí. Evidentment, acabo de cardar una tonteria que flipes perquè es ratlla el Garmin i això no ho hauria d'haver fet. Però bueno, era per ensenyar-vos-ho, vale? Que així no cau el Garmin ni res. Vale, anirem aquí, d'acord? Portabidons, això és super senzill. Portabidons, doncs, perdó, que no puc treure. Portabidons d'AliExpress, vale? Els vaig comprar per AliExpress. Em sembla que són els portabidons que pesen menys, dels que he trobat jo, sense gastar-me doncs, 80 euros amb uns portabidons. Estic bastant content, vale? Els bidons entren i surten bastant fàcil, que a vegades això és un problema, i la veritat és que estic bastant contents i també, doncs, això, AliExpress, molt baratos. Seguim pedals Shimano Ultegra, d'acord? La veritat és que un 10. Vull dir, són molt més amples que els Look i es nota molt la diferència, d'acord? Jo abans anava amb Look i ara, doncs, vaig amb Shimano i estic supercontent. O sigui, no tornaria a canviar look, la veritat. Em quedava Shimano. Estic molt content i, com ja us dic, és bàsicament per això. Són molt més amples i van molt millor a l'hora de fer força i pujar, doncs es nota. Vale, anem per lo més important de la bici, quasi bé, que és el grup, d'acord? És a la Ram Force. Pesa una mica, d'acord? Com alguns ja sabreu, a la Ram doncs pesa una mica més que l'Ultegra. És a les Ram Force, ara que no sé parlar, el 48-35 de plat i 10-33, doncs, de pinyonera. És un desenrotllo bastant curt per competir, la veritat és que me l'acabo molt ràpid. O sigui, sincerament, me l'acabo molt ràpid amb carrera. Anem en pla i quan comencem a anar ràpid en pla, que anem a 50 i pico o quasi 60 vegades, amb una mica de baixada, de seguida sento el pip de que ja m'he acabat els pinyons i em quedo curt. Imagineu-vos amb baixada, d'acord, a Olot. Me'l vaig acabar superràpid i, bueno, és una cosa que s'hauria de millorar de la bici, però, evidentment, no hi invertiré perquè la bici, doncs, pesa bastant i ara anirem a això. Evidentment, doncs, els frenos també són de Ram, vale? Ram Force, les manetes, doncs, per aquí. Estan una mica tocats, com podeu veure, doncs, a caigudes, perquè ja em porto unes quantes aquest any i la veritat és que estan bastant cascadetes. Després, tema discos, a davant porto 160 i aquí darrere porto 140. I això per què, també? Doncs bé, quan vaig tenir una mica de por amb les caigudes, no ho sé, notava que la bici no frenava prou i vaig decidir, doncs, augmentar la frenada de davant, que hi ha gent que ho sol portar, que porta més gran a davant i més petita a darrere, perquè no freni tant a darrere. Doncs bé, ara a davant porto 160 i a darrere 140, i la veritat és que el 160 que porto a davant, a part de que pesa una mica més, molt poc, no ho noto, evidentment, el disco flexa més i sol tocar més la pinça. Això també és una altra cosa que no em sol agradar gaire. Avui mateix he hagut de tocar, doncs, la pinça perquè em tocava molt bèstia el disco i no ho sé, pot ser que davant torni a ficar 140, vale? Perquè el tema de frenades i a l'hora de baixar ara ho porto bastant millor i pot ser, doncs, que a davant torni a posar 140. Després, tema pneumàtics, d'acord? Això és molt important. Porto uns Vittoria Corsa Next, que la veritat, a darrere ja me'ls he polit, aquest l'he de canviar, però ja, o sigui, demà ja no crec ni que surti a entrenar amb aquest pneumàtic. Són molt tous, evidentment. Són uns pneumàtics molt tous, s'enganxen com xiclet a l'asfalt. La veritat és que he arribat a agafar molt bona confiança amb aquests pneumàtics, però evidentment doncs es gasten molt ràpid. Això sí, ara vull provar els Continental GP 5000, que hi ha molta gent que me'ls ha recomanat, hi ha moltíssima gent, i la veritat és que tinc moltes ganes de provar-los. Ara quan pugui doncs me'n compraré un parell, els muntaré i aviam també el que em duren. Aquests de pneumàtics m'han durat uns 2.700 quilòmetres, un mes i mig, perquè us feu la idea.
Després, hi ha gent que m'ha preguntat per aquests cargolets d'aquí, d'acord? Els que venen de sèrie de Megamo se solen rovellar bastant ràpid i jo hi vaig posar-hi aquests, que els vaig comprar també per AliExpress, d'acord? L'únic que he comprat d'AliExpress aquesta bici són portabidons i aquests cargolets. Aquests cargolets són de marca bona, vale? No són de marca xina, o sigui, tampoc me la vaig jugar tant amb aquests cargolets, però bueno, almenys aquests no rovellen i queden una mica més macos. Amb negre tampoc em desagradarien, tot negre, vale? Però bueno, de moment aquests abans que uns de rovellats, millor. Vale, les rodes, les Mavic SL 45, com evidentment el nom indica, són 45, perfil 45, d'acord, de carbono. Els raids jo diria que han de ser de... són d'alumini, però bueno, la veritat és que són unes rodes que no van gens malament. Preu-qualitat tampoc estan gens malament. Les recomano? No, la veritat. Mavic ha empitjorat molt en tema de recanvis i jo vaig haver d'esperar mig any per canviar 8 raids que se'm van petar de la roda de darrere. Vaig tenir, doncs, la roda de darrere parada mig any, ni més ni menys, vale? No és culpa de la botiga, sinó és de Mavic. Vale? Els recanvis no estaven ni fabricats i em vaig haver d'esperar mig any. Així que Mavic no ho recomano, la veritat. Amb rodes jo crec que invertint una mica més podeu trobar coses bastant més bones, unes Roval, unes altres, però és que Mavic no. Vull dir, la veritat, prefereixo que invertiu una mica més abans que comprar-vos unes Mavic perquè us decepcionaran bastant en tema doncs, de recanvi i atenció al client. Dit això, ara ja sí que no em deixo res, només em deixo el tema del pes, que pesa 8,6 kg aquesta bici. Amb rodes Mavic de carbono, tot carbono, que no és que sigui la millor qualitat del carbono, però bueno, Megamo el quadre es veu que pesa molt, m'he estat informant últimament, i pesa 8,6 kg. I la veritat és que això comença a ratllar una mica. Jo sent escalador, evidentment doncs ara és el que em toca, no puc canviar la bici, així com així. Per això us dic que no vull invertir diners, perquè si se'm dona l'ocasió doncs la vull canviar per alguna molt més lleuger i ja està. De moment ho deixarem aquí, d'acord? Espero que us hagi agradat el vídeo, que us hagi agradat doncs la bici. I ja us dic, si apoyeu a tope el vídeo, us ensenyaré doncs la furgoneta, us faré un vídeo, un van tour, d'acord? Que seria el vlog 3, i aviam si YouTube va guai i em puc comprar la GoPro i us puc fer vídeos i tal, baixant ports, que també m'interessa molt, perquè ho veigueu i tot com funciona. Dit això, espero que us rebenteu a like, que us subscriviu i ens anem veient per aquí. Vinga, va, ciao!